així d'extrem. Tinc moltes coses que contar-vos i espero que m'escolteu. El meu nom és Planeta Terra i he vingut a contar que si eduquem i motivem es podem conscienciar. Conscienciar-nos per a un bon futur, amb recursos i sense contaminació. És important que totes i tots passem a l'acció. És necessari reduir, reciclar i també reutilitzar. 3 R's que anem a aprendre i així del nostre planeta poder cuidar. Si redueixes i reutilitzes, menys recursos gastaràs i així durant més temps els podrem disfrutar. Recicla sempre que pugues, però per a fer-ho has de separar el plàstic, el paper i el vidre en el contenidor a dipositar. Plàstic al groc i el vidre al verd en el blau, el paper i el cartó. Imagina que és una cançó. Este és el primer pas per al planeta preservar, conscienciar i motivar, així de la terra, el mar i l'aire, tots i totes anem a cuidar.